Bueno, va, 36è dia de confinament. I divendres torna a arribar el cap de setmana. No em surt ni la veu. Això és com el Groundhog's Day, no? El dia de la marmota, que es deia, que cada dia és igual. Potser és un bon dia per recuperar la peli, no? O no? No ho sé. Aviam, també haurien de treure-la, de posar-la de comèdia basada en hechos reales, quasi, el dia de la marmota, ara. Ho dic perquè Netflix vagi, com deia ahir, posant les pel·lícules on toca. No, 3 o 4 cosetes. Mira, acabo de venir de fer un vídeo a Instagram Live. Gràcies per assistir-hi, m'ha encantat. Està penjat a CDM Manresa. I bueno, que si em voleu donar el feedback vostre, si us ha agradat, si no, si vaya pesat tot el puto dia aquí, que no tens vida o què, bueno, doncs no, ara mateix no. És el que faig. Ja està. Vale, els 3 o 4 temes que tenia. Mireu, aquests dies es parla de manera profunda, moltes vegades, no? I es parla de coses com si tot és casualitat o causalitat. Doncs què voleu que us digui? Jo penso que depèn de lo dislèxic que siguis. Quina broma, eh? Ah, sí, i una altra cosa. Per què collons, o qui va inventar les paraules? Perquè, clar, causalitat i casualitat no tenen res a veure i és res, és un canvi. Em sembla que es diu això un bisbe o un frare, no, ara no me'n recordo com es diu, no? Un canvi d'aquests de lletra o de número, però és que n'hi ha més. Hi ha, per exemple, alienat i alineat, perquè són dues coses contràries, eh? Una cosa és anar en línia i l'altra és estar pillat, estar pallar. Què més? Ah, sí, confiat i confinat, una N de diferència. I és el mateix que va fer els teclats i va posar la B i la B baixa de costat, fill de puta. S'ha de ser molt desgraciat per fer això, o la N i la M. Podies haver triat una cosa una miqueta més fàcil, perquè és, clar, ara comences a escriure, no, lo de posar A amb H o sense H, això no té excusa, això és que no teniu educació. Què? No haver faltat a classe el dia que ensenyaven lo de l'haver, lo de l'ai, lo de la i, no, això no té excusa. Però l'errada aquesta de la B i la B baixa és un tema de teclat. Arreglem-ho ja, fem teclats més fàcils. Què més? Ah, sí, hòstia, que l'altre dia estava a la terrassa aquí, on estic ara, i que vaig sentir el veí tallant-se les ungles. Un veí, no diré quin, però estem a aquest nivell de silenci, que sents un veí com es talla ungles amb un tallaungles. Ens estem convertint, tenim oïdes biòniques, ho estem sentint tot, Bueno, feia gràcia, us ho comparteixo. Ah, sí, i per acabar, que estem pensant que el trauma serà el Covid. Bueno, no ho sé si el trauma serà el Covid-19, que pot ser, però jo penso que els nanos quedaran molt més traumatitzats, diria jo, però ells diuen més traumar. Jo penso que quedaran molt més traumats pels comentaris que fem. Per exemple, pel nen, no passis per aquí, o nens, crideu més fluix. Crideu més fluix és molt bo, és com el no suís que vaig dir un dia, crideu més fluix és un oxímoron, és boníssim. Crideu més fluix, que el papa o la mama estan fent una videoconferència, no passeu per aquí, vestiu-vos, que no sé què, que no sé quantos, que els hi crearà un trauma a la videoconferència. Tindran estrès posttraumàtic. I per cert, que em ve al cap, Covid-19, videoconferència, covideoconferència 19, si ja ho deia la mateixa malaltia, el que faríem. Jo estic esperant la propera, a veure com es diu, i a partir d'aquí veurem com hi fem front, vale? Però aquesta ens ho deia el nom. Niquelau, Vinga, nois, que avui no hi ha ni merda, que és divendres, tu, i a més fa sol, vale? Au, vinga, adéu, dios.